L'associació Tenim poca feina va celebrar aquest dissabte passat la segona edició de la seva festa infantil titulada amb el nom Qui no té feina, el gat pentina. Una jornada per aplegar-se i simplement passar l'estona d'una manera amena i divertida. Aquesta activitat neix fruit del nostre moment d'associatiu, és a dir, tots els membres de l'associació ara mateix són pares de família, i la idea que vam tenir va ser doncs, fer una festa familiar, però pel moment que estàvem ara, poca feina és una associació que ha anat canviant al llarg dels anys i ha anat canviant en funció dels membres que hem anat evolucionant. I això ja és la segona edició del Gat Pentina, la primera edició es va fer a Galliners, a Vilademúnols, i una mica la idea que teníem era això, anar-la portant a diferents espais, i aquest any vam decidir fer-ho aquí a Calbaró. Amb una zona de jocs per a infants d'entre 0 i 3 anys i un espectacle de circ a les 12 del migdia es culminava al matí, però l'activitat continuava a la tarda després d'una fantàstica macarronada i amb un concert de la banda Balca i la visita dels Amics del Ganxet. Sí, sí, estem molt contents. No comptem mai la gent i, de fet, no fem perquè vingui més o menys gent. L'objectiu que tenim és una mica fer taules i això...